El teu cos és teu, de Lucía Serrano, editorial Nube 8. Tothom té un cos, només un, i ens permet fer moltíssimes coses. El teu cos és teu i de ningú més. El teu cos té moltes parts, i aquestes parts tenen un nom. Cap, cabells, ulls, mans, orelles, braç, melic, dits, colze, panxa, cama i vulva. Nas, boca, esquena, genoll, peu, dits del peu i testicles i penis. Cada part té una o diverses funcions i totes juntes formen una màquina meravellosa. Tu. El teu cos és teu i tu decideixes. Tu decideixes si vols que t'abracen. Tu decideixes si vols que et facin un bes. La paraula no és molt important. La pots dir quan tu vulguis. Vols intentar dir-la ara? Vinga, a veure si la crides ben fort. No! No ha quedat tan mal. Quan algú et digui que no li facis una cosa, li has de fer cas. De la mateixa manera que quan tu digues que no vols que et facin una cosa, també t'han de fer cas. Ni un adult, ni cap xiquet o xiqueta no t'han de fer besos si tu no vols. Si tu els dius que això que van a fer-te no vols que t'ho facin, t'han de fer cas. Per exemple, de vegades et ve de gust que et porten al coll o a l'esquena, però altres vegades no. I no passa res, però és important que et facin cas. En canvi, si es presenta un perill, que per exemple ve un cotxe, vas pel carrer i la mare, el pare o amb la persona que vas vol protegir-te perquè hi ha un perill i t'agafa de sobte, ahir no t'han de demanar permís, perquè és per protegir-te. En aquest cas, està bé. Al cos hi ha algunes parts que són íntimes. Es diuen així perquè normalment les tapem amb la roba i només es veuen quan ens despullem. Aquestes parts tenen el seu nom, un nom ben bonic, per cert. No cal nomenar-les amb noms estranys. Per exemple, això són el penis i els testicles, la vulva, el cul, l'anus, el mugró o el pit. Algunes parts íntimes es poden veure fàcilment, com el penis i els testicles. N'hi ha d'altres que no tant, però que pots utilitzar un espill per veure-les bé, com per exemple les parts de la vagina. Les persones grans no t'han de tocar les teues parts íntimes. Quan et banyes, quan et dutxes, per exemple, és millor que aquestes zones te les neteges bé. I te les neteges tu. S'han de netejar bé perquè no es posen vermelles i piquen. Tot i que de vegades, si tens algun problema, potser t'han d'ajudar. Per exemple, si el metge ho recomana o bé tens la pell irritada, en aquest cas, la teua família, les persones que et cuiden, et poden ajudar. També podria ser que un dia el metge o la metgessa t'hagin de tocar alguna part íntima per veure que tot està bé, o perquè tens alguna malaltia. Però abans de fer-ho, et demanaran permís i t'explicaran el motiu. A més, ho faran davant de la persona que t'ha portat. He de comprovar si el prepuci baixa bé. T'importa que et toqui un moment el penis? Li pregunta el metge al xiquet. Important. Tu tampoc no has de tocar les parts íntimes d'un adult. Són molt diferents a les teues, veritat? Pots fer tantes preguntes com vulguis, però no es toquen. De vegades ens agrada analitzar el nostre cos i explorar-lo. Això és un acte privat. Tot i que potser alguna vegada ho fem amb un altre nen o nena. Ara bé, si un dels dos no està còmode, hem de parar. Si dius que no, t'han de fer cas.
I si no et fan cas, has de demanar ajuda. De vegades hi ha adults, o també xiquets i xiquetes, que no es porten gens bé i volen tocar les parts íntimes del teu cos. Si això passa, recorda que has de demanar ajuda. Tampoc no has de pujar a cap cotxe ni anar-te'n amb cap adult ni a casa de ningú sense haver-ho comunicat abans amb la teua família. Ells han de saber sempre on estàs. Cap adult ni cap xiquet o xiqueta no han de tancar la porta d'una habitació perquè es quedeu tots els dos sols. Tampoc no et poden demanar que et toques ni t'han de tocar. Si en alguna ocasió no estàs a gust en una habitació amb alguna persona, no t'has de quedar. Pots anar-te'n a un altre lloc o, com sempre, demanar ajuda. Pots trobar-te que et fan una cosa que no t'agrada i que en aquell moment no t'ix dir la paraula no, perquè no t'atreveixes o perquè et fa vergonya. I pot ser que passi el temps i que quan ho recordes sentis tristesa. Mireu, amb els secrets bons ens sentim bé. Amb els secrets dolents no ens sentim bé. Estem tristes, preocupades. I això passa perquè els secrets bons són divertits, et fan riure, t'aporten alegria. I aquest tipus de secrets no fan por, no et fan sentir malament, et sents bé. No obstant això, quan tens alguna cosa al cap que t'entristix, no pot ser un secret bo. Si un secret et fa vindre tristesa o por, és un secret dolent. I els secrets dolents no es poden quedar guardats al cap, perquè et fan sentir tristesa, por, culpa. Els secrets dolents et fan sentir malament. Per exemple, quan un menjar et senta malament, el teu cos fa que el tragues. Doncs amb els secrets dolents passa el mateix. L'hem de traure, l'hem de compartir, l'hem de contar a algú. A lo millor el pots trobar en què un adult no vulgui o no sàpiga escoltar-te en el moment que tu decideixes explicar-li una cosa complicada. Si no t'escolten o no et creuen, la tristesa t'aclapara. Però sempre has de seguir buscant perquè sempre hi haurà alguna persona adulta que t'ajude. Continua buscant una persona adulta que t'escolte i que t'ajude. Pot ser la mare o el pare, però potser també la pots trobar fora de casa, un mestre o una mestra, o un tiet o una amiga. Ja veuràs que quan t'escolten atentament, la tristesa passa una mica. No. Les parts íntimes de les nenes i els nens no es toquen. Que tothom ho sàpiga. Hi ha moltes persones que ja tenen en compte tot el que s'explica en aquest llibre, que tenen cura dels infants i ho fan la mar de bé. Segur que coneixes unes quantes. Ara ja saps que el teu cos és teu. I és meravellós. Ara ja saps una mica més sobre com cuidar-lo i protegir-lo. I no t'oblides, el teu cos és teu i de ningú més. I conte contat, conte acabat.